Molt estimat i reverendíssim pare abat Manel d'aquesta comunitat de Montserrat i comunitat estimada amb l'abat emèrit Josep Maria, molt estimada també comunitat de monjos i de tots els preveres i diaques que avui heu pujat a la muntanya santa de Montserrat per celebrar joiosos aquesta festa, també molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya, il·lustríssima senyora alcaldessa de Monistrol, molt honorable president Jordi Pujol i autoritats que esteu avui aquí amb nosaltres, tots els qui ens sentim aplegats avui amb molta alegria, la mare abadessa de Sant Benet, com també tots els de la Lliga Espiritual de la Mare de Montserrat, els oblats, molt especialment els escolans, i tots els qui avui hem escoltat la crida de Maria a venir a la muntanya. Veniu, pugem a la muntanya del Senyor. Veniu-hi, que us renovarà el Senyor, gràcies a la intercessió de la seva estimada mare, que ens fou donada, com acabem de proclamar a l'Evangeli, des de la creu. Aquí tens la teva mare. No era una pura descripció humana, que ho era també. Deixava en mans del deixeble estimat la joia més preuada, la reina que porta totes les corones grans, com és Maria, coronada de glòria, amb 12 estrelles, li dona la seva mare. I ens la dona perquè l'acollim, la fem nostra, perquè habiti. Per la Pasqua, Crist ressuscitat fa el do de la resurrecció a Maria. I ella viu també prop nostre, ens acompanya i estem molt units. Ella sempre confia i estimar amb abandó, esperar ferma en la creu, silenciosa però ferma, coratjosa i plorosa, però també acollidora de tota la vida del seu fill. I després fou la primera en rebre el goig de la resurrecció i va acompanyar tots els primers deixebles pel camí de la vida. Ella i els seus fills, els monjos i les monges que poblen amb els ermitans aquesta muntanya des de tants i tants segles, un mil·lenni ens apressem a celebrar. Doncs quina joia tenir aquesta mare que ens acompanya i aquests germans que vetllen per ella, li preguen contínuament, li parlen de tots nosaltres. Com ella, no tenen vi, li va dir el seu fill. I ell, una mica apressat per la mare, encara no arribava la meva hora, s'excusava primer, però les mares ho aconseguiu tot. I Jesús va fer que uns nuvis poguessin viure la joia de la festa. Avui també el Senyor, per Maria, ens vol donar una joiosa festa de la Mare de Déu. Els que som aquí, que omplim la basílica, ho vivim, ho sentim. Fa goig avui poder pujar a Montserrat. I els que hi pugeu espiritualment, els que us hi uniu espiritualment. Quina joia tenir aquesta mare, però també, enguany, és obligat recordar-ho, quina joia tenir aquests germans monjos, homes d'oració i de fraternitat, de servei al poble de Catalunya, a la nostra llengua i cultura, a la nostra unió, també com a poble. Maria pregà amb els apòstols, esperant l'Esperit Sant i acompanyant-los després, com una mare que uneix, agombola, acarona, té una paraula tendra per cadascun, sap com s'ha de tractar a cada un dels fills i les filles, dels nets i les netes, i sobretot Maria aferma els apòstols: no tingueu por, estic segur que això és el que els deia contínuament aquells primers 12,
però ens ho continua dient a nosaltres, que sempre som una mica esporuguits, superficials, mandrosos, peresosos. Avui Maria ens dona de nou el seu fill. Ens visita per donar-nos el tresor més gran. I aprenem d'ella. Ella que visita la seva parenta Elisabet, hem d'aprendre també nosaltres a fer-nos visitadors dels germans. El Papa Francesc ho anomena una... Hem de crear una cultura del tenir cura dels altres, especialment dels més febles, dels que estan més sols, dels malalts, dels ancians, dels infants. Aquest darrer escrit avalat per ell sobre la dignitat infinita que tota persona és i porta en el seu interior aquest do diví de la gràcia perquè hem estat fets a imatge i semblança seva, ens demana també nosaltres tenir cura de les persones, tenir cura i promoure la seva dignitat. Portava benedicció. Siguem també nosaltres gent de benedicció i de pau. Som en l'any de l'oració que el Papa Francesc ha volgut per preparar l'any que tindrem 25, tantes coses aquest any, 2025, però serà un any del jubileu de l'encarnació del Senyor. I nosaltres a Montserrat, any mil·lenari. Agraïm ser pelegrins a Montserrat. Diguem amb el salmista, quina alegria quan em van dir anem a la casa del Senyor. Anar a la casa del Senyor és trobar pau, és trobar una llar, això que necessitem i que no tothom té. És trobar germans i germanes, rostres, que ens parlen de benaurança, perquè la viurem, la benaurança de la unitat plena, un dia a la glòria. Anem a la casa del Senyor. Quan pugem i anem a entrar a aquesta basílica tan estimada, ens saluda una inscripció. Urbs, Jerusalem, Beata Pacis Visio. És un fragment de l'himne de les primeres vespres que avui hem resat. La ciutat de Jerusalem, la benaurada visió de pau. La pau com el do del regne, que resumeix tots els dons que el Senyor ens vol donar. I Crist, després ja en aquest atri interior, Crist i els apòstols ens han rebut. Entreu, sou de casa, sou fills, i sou fills d'aquesta mare que jo us vaig donar a la creu, a tots, a cadascun, pensant en tots i en cadascun. A què venim? Per què estimem pujar a Montserrat? A lloar el nom del Senyor? No dubtem d'això. Però també a rebre el perdó, a rebre un consell, a posar en mans de la nostra mare les nostres necessitats i mancances, a vegades amb aquest signe humil que els savis i els entesos despreciarien, d'un ciri, d'un llum que volem que cremi i recordi la nostra voluntat d'estimar, de perdurar, de gastar-nos, de morir donant llum, il·luminant. Venim a que la nostra mare escolti les nostres necessitats. I ja ho sabeu, cada diumenge i cada dia milers, centenars, ens parlen d'alguns milions, venen. Venen des dels ciclistes, els excursionistes, els sardanistes, tothom. I venim contents. I aquí es transforma el nostre esperit. Per la muntanya, és cert, per els monjos, és cert, pel silenci que també hi trobem en molts moments, pel cambril, lloc privilegiat, i per la que corona el nostre pelegrinatge, que és la Mare de Déu que ens dona el seu fill.
Benvolguts, celebrem els 125 anys de la visita espiritual a la Mare de Déu del venerable bisbe Josep Torres i Bages, demanada i difosa per un grup de joves. Sempre hi ha uns que allà al darrere, eh? Un grup de joves que no es van deixar abatre per les dificultats de la final del segle XIX, que eren temps tempestuosos, difícils, també per a Catalunya. Un grup de joves de les congregacions marianes i de la Unió Catalanista van voler estendre l'amor a la seva fe catòlica i l'amor a la pàtria, unint-los. Fe i catalanisme. Van voler estendre aquest amor partint del do de la Mare de Déu i van crear la Lliga Espiritual de la Mare de Déu de Montserrat i encarregant-li al doctor Torres i Bages la pregària que es resà per primera vegada el 30 d'abril de 1899 a l'altar de Montserrat de la Catedral de Barcelona. Llavors Montserrat era del Bisbat de Barcelona. És la pregària més resada de la Mare de Déu de Montserrat fins als nostres dies. S'hi demana als grans que esteu aquí, els que ens escolteu o ens veieu, us la sabeu de memòria. A mi m'impressionava molt veure els capellans grans de Barcelona que la sabien tota de dalt a baix, de dalt a baix. I per molts pobles, també a dalt l'Urgell i també a Andorra, se la saben de memòria. Què demanem? La fe, l'honestedat dels costums públics, l'acabament de la maledicció i la blasfèmia, la unió de tots els fills de Déu amb un cor de germans, que es mantingui el poble català sense desfer-se ni desunir-se. També demana la defensa dels enemics espirituals i temporals a la terra catalana i al final, per tots els pobles de Catalunya, una pau cristiana i perpètua. I també estem apressant-nos a celebrar el mil·lenari de l'abadia de Montserrat. 1000 anys que els monjos són aquí. Jo quan surto de casa, a dalt a la Seu, passo per un absis que té 1000 anys, de Sant Ermengol, i no cau. I passen els camions, eh? Com aquest monestir, com aquesta comunitat, el Pare Abat ens suggereix una dimensió, l'estabilitat. I són, i seran, no en dubteu, un lloc concret, aquesta muntanya que sempre atreu, de la muntanya del Senyor ve el meu ajut, diu el salmista, un lloc de fe, de creença, que te la jugues, perquè fent-se monjo un se la juga, un lloc on es viu el carisma benedictí, la regla, que després l'expliciten en el seu lema, que ara us diré, i en la llengua, fidelitat, estabilitat, en l'amor a la llengua i a la cultura del nostre país. Al balcó de l'entrada de l'atri de la basílica hi han posat, s'ha de fer un curset, perquè ara el llatí ja no el sabem. Se'ls ha ocorregut posar un llatí. Algun bisbe, que sé jo, ja els hi ha dit, amb llatí no ho entendran. Jo us ho tradueixo. Diuen aquesta pancarta, prega, llegeix, treballa, comporta't, rege, te ipsum, eh? Regesta, sigues tu mateix qui et condueixes. I finalment, en comunitat, vivint-ho en comunitat. Aquest és el lema d'aquest mil·lenari, que no el comencem avui, no podem, però en el fons sí que l'estem començant. Ho farem a la festa de la Nativitat al setembre. Va ser una molt bona pensada que va tenir l'abat bisbe Oliva, abat de Ripoll i bisbe de Vic, portar-hi monjos, els redós del petit santuari de la Mare de Déu, aquí apareguda, aquí trobada, en la cova,
a Montserrat venerada i vestir un cenobi, una petita comunitat que després s'ha anat fent gran. Ara s'encongeix un poquet, però només per un temps. Esperem que tornarem també a renéixer, perquè és el que hem de fer. Aquí van venir-hi els monjos benedictins que es regien per la regla de Sant Benet, que venia dels inicis del segle VI, amb el seu gran lema, Ora et labora, que tant va ajudar a civilitzar Europa i el món sencer, a crear estabilitat, la fe, l'amor a les escriptures, l'amor a la litúrgia. A tants han ajudat, jo en sóc un de tantíssims, que aquí he trobat l'escalf, els pulmons per a la meva fe, també per al meu ministeri sacerdotal. Quan un puja a Montserrat, queda captivat. Jo sóc d'aquells, ja no sé, de l'exèrcit derrotat de Pau VI, diu algú. Jo també hi sóc. Però aquí hi havia uns monjos tremendos, que no m'atreveixo a dir-ne més que un, perquè els que som de la meva edat el recordem molt, o dos. Un, el germà Esteve, famosíssim, i l'altre, el pare Basili, i després tants altres, tants altres, fins a arribar als nostres germans d'ara, però que ens han anat acompanyant, ajudant. A mi m'agradaria que ho valoréssim, que valoréssim aquest monestir, que ho comencéssim ja, perquè té 1000 anys d'un continu anar servint a l'Església que fa camí a Catalunya i al país. I això no té preu. Aquí hi veniu tots, Aquí, des de jovenet, els abats, els monjos, els escolans, els que hi veniu, també judeu, no us penseu, els pelegrins també, tots aquests muntanyencs escaladors, gent de la cultura, polítics, turistes que també ens ajuden. Tantes coses hi ha passat i s'hi han creat i des d'aquí s'han expandit, perquè Montserrat té una dimensió mundial, des d'una illa, un país que porta el seu nom, fins a moltíssimes coses que a vegades no se saben. Entre elles, per exemple, que va ser un monjo de Montserrat qui va dir la primera missa a Amèrica, un tal Bernat de Buil. I després van fundar el Futbol Club d'Andorra i jo n'estic content. N'estic molt content, també, Però ens han traduït les Sagrades Escriptures al català, en un català molt bonic, per part d'estudiosos, ens han ajudat a cantar, a viure la litúrgia, ens han donat també els cants, molts la direcció espiritual, el consell, l'ajuda, la reflexió. Benvolguts, gràcies Montserrat, gràcies per abat i comunitat, pel que sou. Us demanem que us sigueu amb autenticitat. Des d'aquí ara, a través dels tants mitjans, tantíssima gent m'ho diu, segueixen la vostra pregària, escolten les vostres homilies, segueixen els vostres escrits, com ens vau ajudar durant la pandèmia. Demanem-li al Senyor que faci davallar la pluja fina de la gràcia de Déu fins a les diòcesis catalanes i a tots els pobles del Principat de Catalunya. I permeteu-me que jo, els nervis, encara que no ho sembli, també juguen males passades, no he saludat abans el meu amic i germà, el bisbe de Tortosa, el bisbe Sergi Gordo, que està amb nosaltres. I després un altre bisbe, ja heu vist que hi ha moltes mitres avui, un bisbe Jorge de l'Argentina, de prop de Buenos Aires, i el senyor vicari general de Sant Feliu, que representa el bisbe d'aquest lloc, avui diòcesi de Sant Feliu. Res més, que el Senyor ens ajudi, que la Mare de Déu ens doni alegria, esperança. Necessitem
trobar-nos, enfortir els lligams, sortir ressuscitats, que això és la Pasqua, i Maria ens hi ajudarà. No hi dubteu.